Doncs jo vaig fer la residència a l'Hospital de Sant Pau i després vaig marxar als Estats Units amb una beca a formar-me en càncer hereditari. Vaig fer recerca clínica i assistència i era l'àrea en la que em volia especialitzar dintre de l'oncologia mèdica. Estant allà vaig conèixer el doctor Baselga en alguna conferència i també ja coneixia el doctor Tabernero de l'Hospital de Sant Pau i finalment un dia va venir a Cambridge i em va dir: escolta, quan acabis aquesta estància, si vols, vine a la Vall d'Hebron, vine al Bio, tenim un projecte que estem començant de zero i ens agradaria obrir una unitat de càncer hereditari i ens agradaria que la portessis. I bé, això va ser d'una manera molt senzilla però molt estimulant, em va animar a que la tornada dels Estats Units fos aquí, a la Vall d'Hebron. Estem parlant de l'any 2002, 2003, 2004. En aquell moment, tens 30 anys, no? I veus la vida professional i personal van juntes, no? I llavors busques la manera tu mateixa de conciliar-les, no? De fet, jo estava embarassada quan em van venir a buscar i vaig venir aquí amb una criatura d'1 any i després vaig tenir 2 embarassos després, no? I sempre hem buscat aquella manera de conciliar una feina que era molt exigent en aquell moment. Estàvem en un moment on la Vall d'Hebron i el servei d'oncologia dintre de la Vall d'Hebron i la part de recerca en el que seria llavors el Bio, que en aquell moment no existia, era un moment de llavor, era un moment de creixement i per tant hi havia moltíssima energia, hi havia molt moviment i hi havia també molta exigència. Però ho compaginàvem, la veritat és que no diria que fos fàcil, però ho compaginàvem, hi havia molta il·lusió. Quan jo vaig arribar aquí, el servei d'oncologia, nou, que s'havia iniciat ja amb el doctor Baselga i amb el doctor Tabernero, ja havia començat a funcionar. Diguem que vaig ser quasi una miqueta potser segona tongada, no? Que diríem, però encara així érem un grup molt reduït de persones i estàvem tots pràcticament sempre junts. De fet, els nostres despatxos de treball eren el que diria jo ara 1/3 del que és ara la unitat de fase 1 i que en aquella zona li dèiem la ONU. Li dèiem la ONU perquè estàvem tots representats, independentment de que fossis cap de secció, cap de servei, cap d'unitat, secretari, oncòleg d'una unitat o oncòleg d'una altra. I quasi et diria que jugàvem a la cadira calenta, vull dir que ens anàvem tornant. Per tant, hi havia moltíssima interrelació entre nosaltres. I això és el que em vaig trobar, és a dir, era un conjunt de persones amb la que hi havia una relació molt estreta i molt dedicada a la feina. Sabíem que estàvem fent quelcom que era nou, sabíem que érem disruptius, sabíem que hi havia quelcom de diferent, però que no estava madur, que s'havia de fer. La unitat de càncer hereditari no existia aquí, era una atenció al pacient amb risc de desenvolupar càncer per una alteració genètica i era relativament nou perquè feia molts pocs anys que s'havien començat a identificar els primers gens de predisposició al càncer. Llavors no existia res, no hi havia estructura, no hi havia lloc, no hi havia persones, no hi havia procediments, no hi havia laboratori que fes estudis de genètica en càncer hereditari i va ser començar de zero. Crear arxivadors, crear un lloc per visitar, crear bases de dades i alhora buscar també projectes de recerca que ajudessin a impulsar el coneixement en aquesta àrea. Quan vam arribar aquí, jo la paraula bio encara no la coneixia. Jo vaig arribar al final del 2004 i vaig començar el gener del 2005. I la paraula bio encara no la recerca es feia del laboratori, es feia a la VIR. Llavors bio va començar a ser un nom, era un concepte abstracte i després van ser persones, és a dir, persones que estaven treballant en crear en aquest institut de recerca translacional, recordo sempre aquesta paraula, de translacional, de fer una recerca que es pogués aplicar de la manera més ràpida possible al pacient i sobretot eren persones, van començar a ser petites estructures molt petites de direcció, gerència i un patronat que evidentment no coneixíem, un comitè científic i després estàvem nosaltres. Però recordo això, recordo persones, no recordo totxana, no recordo arquitectura, recordo persones i recordo que l'estructura
de gestió del bio doncs era molt petita, era molt canviant i probablement el despatx on ara m'estan gravant doncs, era el d'un antic o antiga gerent d'aquí, no? De la bio. No? O sigui, recordo també això, no? El canvi com una constant i després com un creixement. I majoritàriament hi havia molt poc laboratori i recordo majoritàriament doncs, que érem clínics, no? I després es va produir doncs, una gran expansió. Suposo que en oncologia en els últims 20 anys han sigut disruptius en totes les seves vessants, no només en la terapèutica, sinó també en el diagnòstic i molt en el diagnòstic genètic, el diagnòstic molecular. No? I llavors, a partir d'aquí, doncs, evidentment, la detecció precoç i la prevenció. Llavors, en el meu camp, el camp del càncer hereditari, no, està basat en el que és la identificació de gens de susceptibilitat al càncer. I en aquests últims 20 anys hi ha hagut una explosió d'identificació de gens que es podien associar al càncer de mama, al càncer d'ovari i a altres càncers, i ha sigut la feina d'identificar aquests gens i després conèixer el risc associat a desenvolupar càncer i quins tipus de càncer. I això ha canviat radicalment en aquests últims 20 anys. Quan jo vaig arribar aquí, estudiàvem pràcticament només 3 o 4 gens. El gens BRCA, el gens de la síndrome de Lynch, el gen de la poliposi colònica i el gen TP53, associat al síndrome de Li-Fraumeni. Ara n'estudiem més de 50. De manera organitzada, però vull dir que ha sigut una explosió de coneixement molt gran i, per tant, també un creixement molt gran de persones que venen a realitzar-se l'estudi genètic per causes diferents i amb conseqüències diferents. Llavors, això ha sigut un canvi de paradigma molt gran. Ens ha obligat a estudiar molt, ens ha obligat a créixer i ens ha obligat a crear estructures multidisciplinars de persones i professionals que coneguin les peculiaritats de cada un d'aquests processos de l'estudi genètic. En aquest sentit, i des de l'assistència, m'agradaria destacar el paper que ha tingut poder incorporar assessors genètics, un personal professional format en la identificació i en la comunicació del risc i que han sigut claus perquè poguessin tirar aquesta unitat endavant. Aquí, quan vam arribar al 2004, doncs, érem una persona i en aquests moments a la unitat clínica en som 8 i en conjunt entre les persones que hi ha en el laboratori de diagnòstic i en el laboratori de recerca, doncs pràcticament quasi en som 20. Per tant, hi ha hagut un canvi molt important. I després n'hi ha hagut un altre, que crec que també és superclau, i és que hem vist i hem pogut anar posant, d'alguna manera, diríem, és com posar amb una càmera fotogràfica el zoom i la panoràmica. A partir d'una alteració genètica concreta, i posaré l'exemple dels gens BRCA1 i BRCA2, doncs també es va identificar poc després que jo arribés aquí, per uns investigadors majoritàriament del Regne Unit, doncs que aquella alteració genètica no només predisposava a desenvolupar càncer de mama o càncer d'ovari, pàncreas i pròstata, sinó que també podia ser una diana terapèutica. I que es podien dissenyar fàrmacs que a nivell cel·lular demostraven que mataven a les cèl·lules cancerígenes i que pràcticament no causaven toxicitat a les cèl·lules sanes. I a partir d'aquí es va produir el desenvolupament d'un tipus de fàrmac específic per persones portadores d'aquesta alteració genètica i amb diferents càncers. Des del bio, és a dir, des del bio hem pogut participar en el desenvolupament d'aquests fàrmacs i en el desplegament de l'estudi genètic des de fases molt inicials fins a fases molt avançades. I nosaltres formàvem part d'això. I formàvem part d'això fent créixer a dintre de l'hospital i dotant de recursos perquè això es pogués dur a terme, però també donant-nos una dimensió global. És a dir, nosaltres anàvem als congressos i encara que fóssim adjunts molt joves o acompanyats de residents molt joves, ens reuníem amb els
amb persones que tenien ja una carrera professional molt avançada, que estaven a la indústria o que eren investigadors molt reconeguts d'Estats Units o d'altres parts d'Europa, no? I estàvem allà i ens sentíem il·luminats, no? Per ells, però sabíem que potser si això ho continuàvem, no? I teníem aquella força i aquella ingenuïtat de gent jove que ens feia creure en això. I recordo això com un moment molt, molt intens. El bio ha marcat un abans i un després, no només en la recerca del càncer en el nostre país, sinó també en el món. I amb això també un canvi en l'assistència al pacient oncològic, no? I a la seva família. Jo veig el bio com un far, el veig com un referent, el veig com un conjunt de persones que han evolucionat i han format part d'aquesta estructura que ha anat creixent, que ha anat canviant, però que cada una ha anat posant el seu granet de sorra. Desitjo que el bio continuï amb aquesta força, que continuï amb passió, que continuï amb resiliència, amb ganes de treballar, amb ganes de fer un impacte, de fer les coses bé. I amb això està sempre acompanyat de tots els professionals, institucions i dels pacients que fan que la situació avui en dia d'un percentatge molt elevat de persones amb càncer sigui molt diferent del que hi havia fa 20 anys. I espero que puguem seguir formant part d'aquest procés per una societat millor i per una aposta per la salut.